Què són aquestes adjudicacions d'estiu? Doncs bé, és un procediment pel qual les persones que esteu formant part de la borsa d'interins docents, aquest és un dels requisits, se us adjudicaran places de cara al curs vinent. Veureu que és una participació voluntària, però sí que es recomana que participeu perquè d'aquesta manera us podeu marxar de vacances, com qui diu, coneixent que per l'any vinent, pel curs vinent, doncs ja teniu una vacant adjudicada que a més serà des de l'1 de setembre, és la data d'incorporació, no heu de fer res, un cop s'adjudica la vacant és vostra per tot el curs, no heu ni d'acceptar-la de manera específica, ja se suposa que l'accepteu des del moment en què participeu en aquest procediment i, per tant, la tindreu fins al 31 d'agost. És una vacant per a tot el curs que, diguéssim, serà de la vostra titularitat, per dir-ho d'alguna manera. Com dèiem, els requisits és formar part de la borsa i haver treballat com a mínim un dia. O sigui, s'ha de tenir serveis prestats en aquest curs 24-25. Només que hàgiu treballat un dia ja podeu participar, ja podeu fer la vostra sol·licitud. A més, els requisits que són els típics per formar part de la borsa, que seria el C1 de català i també el màster de professorat per a les persones de secundària. Podeu demanar vacants de jornada sencera o de mitja jornada. Això ara ho parlarem, quines possibilitats teniu a l'hora de demanar els jocs. I important, recordo, no heu de fer res un cop adjudicada la vacant i és fins al 31 d'agost, d'acord? De totes les especialitats que teniu reconegudes, això ho podeu consultar a l'ATRI, podeu demanar fins a un màxim de 18. No crec que hi hagi cap persona, jo no conec a ningú que en tingui tantes, però sí que podeu fer servir totes les especialitats. Les podeu ordenar i aquest serà l'ordre en el qual s'intentarà adjudicar una vacant. Sí que és veritat que les persones que vulguin participar en dos cossos diferents, perquè, per exemple, estan habilitades per fer classe a primària i secundària, doncs això no serà possible. Heu d'escollir un dels cossos. Haureu de fer constar les vostres peticions. Normalment, el nostre consell seria, a veure, pensant en centres, indiqueu el nom del centre, el nom i el codi del centre que esteu interessats en treballar-hi. Normalment, un nombre de centres, 4, 5, 6, 7, 8 centres, els que vosaltres conegueu, els que fins i tot en els que ja hi sou aquest curs, podeu posar en primer lloc el centre en el que ja hi sou. I després, doncs, geogràficament, penseu que és una vacant per a tot el curs, per tant, haureu d'anar-hi cada dia, doncs intenteu buscar els municipis que més a prop tingueu de casa vostra, que sigui més fàcil desplaçar-vos en aquest centre. Podeu indicar també la comarca i, de fet, molta gent ho fa al final, diu, bueno, jo visc al Vallès Occidental, doncs em dona igual ja si en la petició número 15 o 20 o la que sigui, doncs afegeixo Vallès Occidental i fins i tot, com que tinc moltes ganes que em donin una vacant, Vallès Oriental, Barcelonès i Baix Llobregat, per exemple. Al final podeu jugar amb això i posar les comarques. Però, en principi, la recomanació seria aquesta. Poseu un nombre de centres i després poseu municipis i fins i tot les comarques, si voleu. Haureu d'indicar també si voleu optar a vacants de jornada sencera, de mitja jornada o les dues possibilitats. Quan escolliu jornada sencera o mitja jornada, doncs està molt clar, no se us assignarà cap vacant que no sigui de la vostra elecció. O sigui, una persona que diu, no, jo vull treballar jornada sencera i no hi ha cap vacant, doncs em quedaré sense cap adjudicació. No passa res, després ja en parlarem, ja més endavant, ja hi ha més possibilitats per aconseguir vacants per al curs vinent.
Si poseu les dues possibilitats de jornada sencera i mitja jornada, llavors aquí el que es garanteix, el sistema garanteix que primer s'intenta adjudicar-vos una jornada sencera. D'acord? No pot passar que una persona busqui, doncs això, al Vallès Occidental estigui buscant una vacant pel curs vinent i pel fet d'haver especificat que vol jornada sencera i mitja jornada, doncs obtingui una mitja jornada quan en realitat podria haver optat a una jornada sencera. Això no pot passar, d'acord? Només es tindran en compte, només s'assignen les mitges jornades quan ja s'han esgotat totes les possibilitats de jornada sencera. Llavors és quan el sistema comença a repartir les mitges jornades. En aquest enllaç teniu aquí l'enllaç presenta la teva sol·licitud. Si aneu a Google i busqueu adjudicacions provisionals 2025 o fins i tot adjudicacions d'estiu 2025, trobareu, us heu de fixar únicament en què hi ha diferents apartats. Els terminis estan ja tots tancats, només està obert el de funcionaris interins, però fixeu-vos que personal interí és el vostre lloc, d'acord? L'aplicatiu d'aquest aspecte és el que ja coneixem, a part de les dades personals que ja estan omplertes, perquè ja sabeu que el departament té les nostres dades, doncs heu de fer després ja les peticions on indiqueu el centre. Heu de buscar el nom del centre i ja el codi queda omplert també automàticament. Després podeu fer una mena d'ordenament, és una mica un sistema una mica, no diré precari, però sí una mica primitiu, en el que heu d'anar movent les vostres prioritats de peticions. Cadascuna de les línies que vosaltres ompliu és el que s'anomena petició, que ja us dic, pot ser una petició de centre, pot ser una petició de municipi o pot ser també una petició de comarca. El que sí que heu de tenir en compte és que quan demaneu un municipi, una comarca, no us poden assignar els centres de màxima complexitat o bé els centres d'educació especial. Aquests els heu de demanar expressament. Això vol dir que heu de posar el nom del centre amb el seu codi per tal de que consti que una de les vostres peticions és un centre de màxima complexitat d'educació especial o fins i tot un centre d'adults. Com a curiositat, el Departament d'Educació té dividides o té catalogades diferents tipologies de llocs de treball. Aquí estarem participant pels jocs ordinaris. Els jocs ordinaris són tots aquells en els que nosaltres normalment estem acostumats, els que hi ha una especialitat, tenen una especialitat assignada i són els que hi treballem en la majoria de vacants de cada centre. D'acord? Són aquests els jocs que s'anomenen ordinaris. Després hi ha uns quants, cada vegada menys, que tenen un perfil professional. Serien jocs ordinaris, però tenen la particularitat de que es requereix un perfil professional. També els podem demanar. I després, finalment, hi ha uns que estan catalogats com a específics, temporals, perquè això de temporal, malgrat que curs rere curs hi ha les mateixes places, pel Departament d'Educació tenen una realitat, donen resposta a una sèrie puntual. I finalment tenim els jocs de difícil cobertura, que aquests també ara en parlarem, perquè aquests no els podem sol·licitar ara a través o mitjançant aquest procediment. D'acord? Aquí participem en els jocs ordinaris i aquells jocs que tenen o bé un perfil o que s'anomenen temporals, específics temporals, que tenen uns requisits. Què passa si jo demano, per exemple, i això ho veureu al final de la vostra sol·licitud, us pot passar, heu demanat un centre de formació d'adults o algun lloc, per exemple, que no ho sabem, perquè, clar, estem concursant a cegues. Jo no sé si la plaça a l'Institut de Matemàtiques que jo vull té un perfil professional o no. Bé, si no compleu el requisit, doncs el sistema passarà a la següent petició. D'acord?
els requisits no cal que els indiqueu, ja estan a l'Atri, podeu consultar els vostres perfils que teniu reconeguts i ja us dic, si el sistema detecta que aquella plaça necessita un perfil, un requisit i vosaltres no el teniu, doncs simplement passarà a la següent petició, no us assignarà aquella vacant, d'acord? Si voleu comentem ara els de difícil cobertura, hi ha tota una sèrie de llocs de treball que el departament també cataloga com a difícil cobertura. Difícil cobertura, en teoria, seria aquelles places que no s'han pogut cobrir en aquest procediment i tampoc s'han pogut cobrir els nomenaments de l'estiu, de final de l'estiu, d'agost, de principis de setembre, i llavors són de difícil cobertura perquè no hi ha ninguna persona disponible per cobrir. Això seria la lògica de la difícil cobertura. Bé, en aquesta lògica s'afegeixen tota una sèrie de llocs de treball que requereixen doncs, una sèrie de característiques o requisits que el departament considera importants. Totes les vacants que considera que són, estan catalogades com a suport intensiu a l'escola inclusiva, tots els centres de recursos, etc. Hi ha un munt de vacants. Aquestes vacants les anuncien als serveis territorials en el seu web. Això ho han de fer demà o demà passat, com a molt tard. Jo crec que demà se'ls informarà de que teniu la possibilitat d'optar a aquestes vacants, que us dic que és un procediment completament diferent. No va per aquest procediment d'adjudicacions provisionals. S'ha d'enviar el vostre currículum i normalment tenen associada una entrevista. Llavors, depèn una mica del vostre currículum i la vostra participació. Normalment l'entrevista és amb la direcció del centre, cap d'estudis, que se us assigni aquesta vacant o no. A veure, els sindicats no és que estem gaire a favor, estem bastant en contra de tot això, perquè, clar, les persones que us estan entrevistant tampoc són especialistes en recursos humans i a vegades doncs, tenim la sospita de que aquestes places estan ja una mica preassignades. No? Normalment la gent que ocupa aquestes places enguany, per dir-ho d'alguna manera, que ha estat aquest curs ocupant aquestes places, doncs té molts números de tornar-les a ocupar l'any vinent. Això té la seva lògica també, és buscar l'estabilitat de les plantilles, però com a sindicat doncs, no hi podem estar d'acord perquè no és un sistema gaire transparent. D'acord? Però bueno. Al final de la resolució tenim una sèrie d'annexos amb els codis. Hi ha els codis dels diferents centres, els codis d'especialitats i fins i tot els codis de comarques. No és que els hàgiu de consultar, perquè el sistema ja han comentat que automàticament detecta les vostres especialitats i quan busqueu un centre ja li assigna el codi correcte. D'acord? El mateix passa quan busqueu una comarca, ja sap quin és el codi de la comarca, per tant, simplement com a consulta ho podeu en principi no necessitar. Si teniu algun problema, que ja us dic que aquest matí n'hi ha hagut molts, doncs aquí hi ha un telèfon, el 982 82 82, l'opció 4, perquè sortirà un contestador. Prendrem nota seria suport i prendrem nota del vostre nom, cognoms, fins i tot quin tipus d'incidència hi ha i haurien de donar-vos una resposta el més aviat possible perquè, ja us dic, no hi ha gaire temps d'actuació. Això ha d'estar enllestit dimecres, d'acord? També us deixem la presentació que us enviarem ara aquesta tarda, doncs un mapa escolar per si voleu perdre una mica el temps buscant centres que us quedin a prop. I res més. Em sembla que és un procés relativament senzill en el que hem de fer una llista de peticions. Ja sabeu, com a mínim s'haurien de posar 30 peticions, però bé, si posem només una comarca ja és suficient i com a màxim 60.
Per tant, les peticions podeu posar 3, 4, 5 centres, després podeu posar 2 o 3 municipis, o 4 o 5, o els que vulgueu, i finalment, si no arribeu a 30, doncs poseu una comarca i d'aquesta manera doncs, el sistema hauria d'acceptar les vostres peticions malgrat que no tingueu 30.